Tot és fals. Tot és fals, amor. Mitòmens descreguts vam inventar Déu per eternitzar la perfecció que no teníem. Fal·làcia del bon viure com a esclaus. Jo també vaig veure com crucificaven Dionís i el cel s'ennegria en carronyaires al Tercer Reich i les marxes militars, una cabra coixa, saltironejant sobre el sentiment de pertinença a l'estat i el calvari, el conservatori, al costat del cementiri. Tot és fals. I vaig saber que era el moment, perquè la música era justament la idònia. Tota tu eres admiració d'apòstol, l'anyell nascut per ser degollat. I així trencar amb el més sagrat del sacrifici, somiava poesia i molt més del que Pollock s'hauria pogut imaginar. Quin és el límit del plaer, amor? Cap norma que converteixi el joc en reglament, només la possibilitat dels cossos. I Wagner. Wagner, l'indigent clamant caritat per la mutilació d'una ànima, vell exhibicionista exhaust que extirpes l'art dels museus per embellir la cantonada seré lliure quan aconsegueixi alliberar-te, amor. O és que potser et vas creure tota aquella infàmia de l'amor lliure i el supermercat de la carn, Eros, en reivindicació homosexual, festeja Tànatos i el magreja. Això és tot el que t'ofereixo, amor, violència, violència extrema que et tornarà a l'origen, l'extirpació gustosa del tumor que et va podrint i ens mata. Com deixar que de nosaltres en floreixi la podridura? Com oferir-te el tedi terminal podent oferir-te la plenitud d'un goig inigualable